embarcar-se en una petita barca, deixant-se portar per la il·lusió i l'esperança. No demanaren explicacions, no van dubtar, sols sabien que el viatge començava i no acabaria mai. Aquest poble mariner rema junt a la seva barca. La porta endavant amb cansament i amb algun que altre obstacle, però sabent que sempre els portarà a bon port i mai els deixarà enrere. Tota nau necessita d'una tripulació que ens alente quan les forces comencen a faltar, quan els obstacles ens impedeixen veure més enllà. Per això, rema i rema, per a que no es perga mar endins. Eixa tasca és la més complicada, la menys agraïda, però és la més satisfactòria, ja que la tripulació, al fi i al cap, és la responsable de que isca endavant. Il·lusionats, caminem de cara a un nou destí, una nova il·lusió. Caminem plens d'anells i expectatives pels nous projectes, però l'espera s'acaba i els instints s'obrin pas. La nostra barca avui aplega port, tira les seues amarres i decideix quedar-se custodiada per la seua gent, abraçada per els dos caps que presideixen la nostra volguda bahia, acaronada per l'inconfundible brisa que emana la nostra mar i abrumada per la majestuositat d'allò gran que ara ja és evident.